va morir un faraó molt jove. El van enterrar a Correcuita i el seu nom aviat s'esborraria dels monuments que va construir. Ben aviat es van perdre tots els records del seu regnat. Va desaparèixer de la història durant 3.000 anys. Es deia Tutankamon. Tutankamon només tenia 8 anys quan el van fer rei. Eren uns temps obscurs. El seu pare havia estat un heretge que havia desafiat els déus tradicionals. Els temples estaven en ruïnes. L'imperi estava amenaçat. I els egipcis esperaven que el nou faraó tornaria l'esplendor a la seva terra. Li canviarien el nom. Li van posar Tutankamon quan ja era rei. Significa la imatge viva d'Amon, en honor del més gran dels déus egipcis. Això enviava un missatge molt clar. Es restaurava l'antiga religió i l'antiga cultura d'Egipte. El regnat de Tutankamon prometia un nou començament gloriós. Com a faraó, Tutankamon havia de realitzar una missió vital. Havia de tenir una reina. Ankhesenamon era considerada l'opció ideal. Era la seva germana. Un casament incestuós asseguraria que el poder continués en la família. I també convenia al líder militar egipci, Ai, que a la pràctica era el governant del país. No li hauria agradat gens que cap altre funcionari adquirís una influència excessiva gràcies al matrimoni. Per assenyalar l'inici de la nova era, el govern de Tutankamon va començar la restauració dels grans temples d'Egipte. Però per al rei, la nova construcció més important era la seva tomba. Primer, havien de trobar un lloc a la Vall dels Reis. Potser el va seleccionar el mateix Ai. Segurament coneixia bé la vall, perquè ja hi havia començat a construir la seva pròpia tomba. Era imprescindible que la tomba de Tutankamon no fos profanada, perquè el faraó pogués tenir un trànsit exitós a l'altra vida. El pla era que, més enllà de l'entrada amagada, un túnel s'endinsaria en la profunditat de la roca fins a una sèrie de cambres sumptuoses plenes de tresors per al seu últim viatge. Les obres de la tomba es realitzarien en secret fins al dia de la mort del faraó. Per al jove Tutankamon, la necessitat d'una tomba devia semblar remota. Però es va fer més urgent del que ell o la seva reina haurien imaginat. Quan Tutankamon va ser més gran, s'esperava que la seva esposa li donés un fill. El futur d'Egipte en depenia. Sense un hereu, l'imperi es podia esfondrar en el caos quan morís el rei. El matrimoni incestuós entre membres de la reialesa tenia un sentit polític. Però que sortís una criatura sana de la unió de dos germans era força problemàtic. L'esposa de Tutankamon, Ankhesenamon, va tenir com a mínim dos avortaments. L'antic Egipte, una terra d'intriga, de misteri i amb un assassinat sense resoldre. Fa 3.000 anys van escollir un nen per salvar el seu regne del caos. El nen va créixer i es va convertir en un déu vivent. Però el déu era mortal. Tutankamon,
el més famós dels faraons, va morir abans dels 20 anys. La causa de la mort és un misteri. Els investigadors esperen tenir èxit on generacions d'estudiosos han fracassat. Però entren en un món ple de traïcions, conspiracions i mentides. Hi ha molts mòbils possibles, molt sospitosos. El comandant en cap, el primer ministre, el tresorer reial, la reina. Tots tenien un motiu per voler la mort de Tutankamon. I quan la mort arriba massa aviat, desperta sospites. El cos amb prou feines és fred i pel palau ja corren rumors de joc brut. Els embalsamadors reials que preparen el faraó per a l'enterrament, prudents, mantenen les mans actives i la boca tancada. Fora del sepulcre, acabat amb presses, el ministre favorit de l'emperador i la seva jove esposa celebren els ritus funeraris. Vall dels Reis sepulten el cos del faraó per tota l'eternitat. I també confien el secret de la seva mort. A solucionar un crim de fa 3.000 anys té altres complicacions. Durant la momificació, els embalsamadors treien el cervell a través del nas amb instruments esmolats. Podia ser que haguessin trencat aquest os durant el procés? Suggereixen que va morir en circumstàncies sospitoses. És un individu jove, i els joves no es moren sobtadament, de manera inesperada, ni tan sols en aquella època. Era la flor de la vida. Basant-se en el cavi, l'antic Egipte regia pel principi de Maat, ordre. Les crescudes regulars del Nil, la sortida i la posta del sol i el culte a molts déus. Abans del naixement de Tutankamon, durant segles el déu més important havia estat Amon. Cooper i King saben que els sacerdots d'Amon eren les persones més riques i més influents del país. El seu poder era tan gran que rivalitzava amb el del faraó. El 1353 abans de Crist, un faraó va accedir al tron decidit a treure el poder als sacerdots. Era Akhenaton, pare de Tutankamon. Hi ha estudiosos que admiren Akhenaton perquè va ser una de les primeres persones que va abraçar la idea d'un sol déu. Segons un dels testimonis clau dels investigadors, a la seva època, Akhenaton era vist de manera molt diferent. Líder poderós i revolucionari, d'un dictador. Era fill d'un Joseph Stalin, d'un Adolf Hitler. Akhenaton va capgirar el seu món i va substituir els déus d'Egipte per un ésser suprem. Poc es pensava que desencadenaria l'assassinat del seu fill. Avui, a la ciutat egípcia d'Amarna, només hi viuen fantasmes. Quan Tutankamon va néixer, era la nova i enlluernadora capital d'Egipte.
Tutankamon es va criar a Amarna. En un estudi com aquest, tornem enrere i estudiem tot el que podem trobar sobre la víctima abans, durant i després de la seva mort. El pare de Tutankamon, Akhenaton, va construir Amarna com a nova capital d'Egipte. En poc més de 5 anys va transformar una terra erma en un oasi. Volia esborrar completament qualsevol rastre del déu oficial i així treure el poder al clergat que servia aquell déu. Rebutjant els antics déus, Akhenaton va fer molts enemics mortals. Els investigadors pensen que, involuntàriament, va propiciar les circumstàncies perquè assassinessin el seu fill. El senyor El-Hamid descobreix els culpables, els sacerdots d'Amó, els guardians del déu proscrit. Al llarg de milers d'anys devien morir assassinats només 3 faraons. La revelació que els sacerdots conspiraven per matar Akhenaton dona un nou gir a la investigació. Si van provar de matar el pare, potser també van anar contra el fill. Akhenaton va sobreviure a aquest atemptat contra la seva vida, però 17 anys després de convertir-se en faraó va morir. Per la pèrdua del seu pare. La por podia ser un sentiment molt més probable. El seu ídol ja no hi era. Qui el protegiria? El petit Tutankamon va heretar un tron conflictiu. Sembla que les circumstàncies, la situació, l'entorn en què vivia, van augmentar el seu nivell de risc fins al punt que és raonable pensar que es va convertir en l'objectiu